Som Kenneth von Dijkhoff i Elena Vinjoan, arquitectes. Bueno, s'obre que no t'ho he presentat avui, se diu Neures 2.0, i realment el que hem fet és una reinterpretació, li podem dir, d'una decoració típica de Nadal de les Illes Balears. La gent que és d'aquí probablement ho conegui. És realment una forma de decorar els espais de les ciutats, de les cases, de les iglesies. I nosaltres, un poc, el nostre origen, més que com a arquitecte, sinó de dissenyadors, vam fer una feina que era agafar uns motius nadalencs i donar-li una volta. Per fer-ho vàrem utilitzar paper plegat i malles geomètriques per crear motius repetitius i fer les nostres neures. Sí, a veure, després, la convocatòria, nosaltres en realitat no procedim del món del disseny, com hem dit, som arquitectes, però quan vam veure que es Baluart i la Fundació Camper presentaven aquesta obra o aquesta possibilitat d'exposar una obra molt relacionada amb, sobretot amb les nostres illes, amb Mallorca, i que també és una cosa amb el disseny i realment el mostrador de l'obra, vam veure que el que nosaltres havíem fet realment podria ser, tot i que no és ben bé una obra de disseny, podria ser una peça que sí que reflexa bé un producte de disseny. I, bueno, crec que bé es troba.